Bon dia, em Quir de Daniela, i ara a veure si endivineu una peça de la meva estància. La primera és que el mànec està fet de fusta. La segona és que la punta és de metall. I l'última pista és que ara està substituït per una màquina. Les tres opcions són xamaril, armarà i peinador. L'opció correcta és la segona, l'armarà. L'armarà abans servia per a cosir la sola de l'alpargata que està feta de cànem. Avui en dia les sabates no se fan a mà, se fan a màquina. I les sabates d'ara la sola està feta de material sintètic.